Avui us anem a contar com era l'experiment de xilòfon d'aigua. Per explicar millor aquest experiment, anem a buscar a Nikola Tesla amb la nostra màquina del temps. Quina emoció! Nesti, en l'escola de les Carolines, sabem que vas fer grans invents i que en 5 anys ja feies experiments. Vols fer l'experiment amb nosaltres? I què experiment anem a fer? El xilòfon d'aigua. Val, ho farem vosaltres. Vinga, anem a fer l'experiment ja. Per a fer l'experiment necessitarem colorant, botelles de vidre transparents, goma de bar, 2 pals xinesos, rotos permanents, enganxines i silicona calenta. Ara que ja tenim tots els materials preparats, anem a començar a fer l'experiment. El dolç fa amb 30 mil·lilitres. El red es fa amb 80 mil·lilitres. Se pot fer 2 vegades 40, 60, bueno, el vi es fa amb 100 mil·lilitres. Se pot posar el 6 i el 5. I el 60 i 70. No, i 50. Quantes podeu? Ara cal acabar esta. 60. 50, 50. Es fa a 120 mil·lilitres. Se pot fer 2 vegades 60. El sol es fa amb 150 mil·lilitres. Es pot posar 3 vegades 50. Posar 3 vegades 70. Ahora 40, perfecto. 40. Que sí dificulta 40, pues haz 40. Perfecto. 40, no más por 90. Y ahora 60. Ahora pues a 70. Creo que falta 10, porque están igualados. Falta 10. Sí, son más o menos.
gas y sal. Ara falta un gas i sal. I ara vint. A veure, pots tocar una cançoneta? Ara. Ahí. ¿Qué pasa? Es que no te les de fete es fa poses silicona calenta, poses retalles els tres quadrats de 3 centímetres i us pegues i queda així. Es va així. Que tenen xunys, no pegar. Ya, cariño. I ara us pegues. Y se posa silicona calenta así y se pega así. Ya está. Y es como queda así. Això passa perquè si posem més aigua en la botella sona més agut i si posem menys aigua en la botella sona més greu per les zones del so. I si posem llums? Clar. Que bona idea. Els vaig electrificar. Gracias por ayudarnos.